Els emprenedors i emprenedores de la ciutat compten, a partir del 15 d'abril, d'un nou servei per impulsar les empreses, reemprendre projectes i millorar la competitivitat. Es tracta d'un punt d'atenció de reempresa a Santa Coloma per posar en contacte persones que volen emprendre un projecte empresarial o negoci sense partir de zero, amb empresaris i empresàries que volen cedir la seva empresa o negoci. L'acte s'ha oficialitzat aquest dimecres a l'Ajuntament amb la signatura de l'acord de col·laboració entre l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, la Diputació de Barcelona i la patronal CECOT. El punt d'atenció del Centre de Reempresa de Catalunya estarà ubicat a les dependències del Servei de Foment Empresarial de Can Paixauet de Gramaimpuls, situat a l'Avinguda de la Generalitat 99-101. L'acte ha estat presidit per l'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, el vicepresident primer i president delegat de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic Local de la Diputació de Barcelona, Ferran Civil, i el president de la patronal CECOT i del Centre de Reempresa de Catalunya, Antoni Abad, els que han rubricat l'acord. També han estat presents el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Ocupació i president de Gramenimpuls, Carles Combarros, i el director del Centre de Reempresa de Catalunya, Albert Colomer. Santa Coloma és la 9ª ciutat de tot Catalunya en implantar aquest servei d'informació i assessorament que s'estima podrà impulsar el 15% d'empreses que d'una altra manera haurien de tancar, oferint una segona oportunitat al negoci. Una iniciativa molt important per ajudar empresaris, empresàries i famílies per sortir endavant en el marc econòmic actual. Doncs considerem que el nostre Ajuntament es pugui sumar a disposar d'un punt d'informació per fer possible aquesta reemprendre les activitats empresarials que podien morir a la nostra ciutat, doncs és un actiu molt important. Els principals objectius de la nova iniciativa són facilitar i impulsar l'emprenedoria local, dinamitzar el comerç de proximitat i afavorir la consolidació del teixit empresarial colomenc, preservant llocs de treball.